És el nostre primer cop en una lliga de debat. Cal dir que és molt estressant, però alhora és molt emocionant. Estem aprenent molt, no només de contingut del tema que estem parlant, sinó de forma, veure com altres ho fan, agafar exemples, inspirar-nos. Està sent molt enriquidor, la veritat. Gràcies.